Vostè tenia un projecte dels camins escolars. Aquest projecte ha quedat aparcat, es farà més endavant? Bueno, jo no, el tenia la ciutat, perquè això és una cosa que es va proposar amb els pressupostos participatius, que són propostes que fan les persones, això primer, i es va acceptar, es va votar i es va decidir, i després veu ser vosaltres els que veu dissenyar com es feien aquests camins escolars. Ho veu treballar vosaltres, amb els centres educatius, també amb l'Ajuntament i també amb altres entitats que tenen a veure amb l'educació. Ens fa molta ràbia perquè ho teníem ja tot preparat i quan tornéssiu de les vacances de Setmana Santa ja us els haguéssiu trobat. I estem molt enfadats per això, perquè ens hagués agradat molt poder-ho tenir. Està tot pràcticament fet, tota l'obra està feta, falta posar els cartells, els indicadors que van a terra, etc. i posar-los en marxa. Esperem que si el curs que ve comencem, o quan toqui, quan ens diguin, comencem a anar a les escoles, llavors els posarem en marxa. Però està tot a punt per fer-ho. A Setmana Santa ja ho haguéssim tingut, però ara haurem d'esperar una mica.